Atorgament de 4 insígnies de plata a 4 jugadors veterans catalans. En primer lloc, el mestre català Fermín Tejero, qui va ser campió d'Espanya escolar l'any 1961, sotscampió juvenil de Catalunya el 1962 i campió de Catalunya absolut l'any 1976. Recentment, l'any 2016, va ser sotscampió de Catalunya de veterans. Aquí el veiem sensiblement més jove que ara, disputant una partida contra Àngel Rivera, qui també va ser campió de Catalunya absolut. El mestre FIDE Jordi Aiza, 2 vegades campió de Catalunya absolut, als anys 1977 i 1978, en 2 formats diferents, primer guanyant pel sistema suís i posteriorment imposant-se en una forta final, disputant una lliga com a sistema de joc. Porta més de 50 anys federat en actiu i un dels seus grans mèrits ha estat la primera posició a l'Obert de Manresa l'any 1980, més o menys quan feia aquesta cara. El mestre català Guillem Buixader, qui, a més de ser sotscampió de Catalunya absolut l'any 1971, fou campió d'Espanya per equips a Torre del Mar, Màlaga, amb la Unió Gracienca d'Escacs, club que reunia a les seves files jugadors com Arturo Pomar o Javier Ochoa. També ha estat campió d'Espanya de veterans l'any 2005 i 4 vegades sotscampió de Catalunya de veterans. I finalment, en Jaume Izquierdo, expresident de la Unió d'Escacs Montcada, organitzador en totes i cadascuna de les edicions del prestigiós Obert Internacional de Montcada, així com també de 2 festes catalanes, la del 1995 i la de 2003. Amb més de 50 anys de federat a l'esquena, ha destacat sobretot en la seva vessant de directiu. Ara cal seguir augmentant el palmarès. L'enhorabona a tots.